Hola a tothom, em dic Adrià Carrasco Tarrés i vull agrair-vos que m'hagueu donat aquest espai per explicar-vos quatre cosetes que m'agradaria explicar-vos i algunes recomanacions que us vull fer aprofitant que demà Sant Jordi. I, per què jo? Doncs perquè m'ho han demanat i perquè suposo que el meu context i el meu cas repressiu doncs fan que se m'escolti, per això ho agraeixo, però vull que quedi clar que tot el que diré és la meva opinió, no té pretensió de veritat absoluta en cap cas, i això. Abans de res, per qui no em conegui, jo visc exiliat a Brussel·les, degut a un muntatge policial, judicial i polític orquestrat des de l'Audiència Nacional el 10 d'abril del 2018. En aquell moment doncs, em van venir a buscar, però jo vaig tenir la sort d'escapar-me, em vaig poder escapar de casa meva i vaig poder arribar a Brussel·les, que és des d'on visc, on visc des d'aquell dia. L'acusació inicial era de terrorisme, rebel·lió i sedició per participar en accions del CDR i davant d'això vaig decidir que no havia de ser perseguit en un estat democràtic per les accions en les que jo havia participat i per tant vaig decidir desobeir i desobeir em va portar a marxar a l'exili. En aquesta situació del confinament, a causa de la pandèmia del Covid, aquí de moment a Bèlgica és molt més lleu que a la península, podem sortir al carrer, però l'important és que tant aquí com a la península els que pagaran el pato d'alguna forma, els més desfavorits, són els que pagaran les conseqüències més altes, no? Aquest és el cas de persones que s'han quedat sense sostre perquè no han pogut pagar el lloguer, de persones migrants que ja de per si reben un racisme institucional i que els seus drets, l'exercici dels seus drets no gaudeix de les mateixes garanties que els nostres. També és el cas de la gent, de les persones que treballen en l'àmbit sanitari, que a causa de les retallades i de la liberalització i en definitiva del sistema capitalista que retalla la sanitat pública i la liberalitza, doncs han d'anar a treballar sense unes condicions de seguretat mínimes. Us animo des d'aquí a entrar a alguna de les xarxes del meu grup de suport, @etvolemacasa, tant a Twitter com a Instagram. Sobretot a Twitter, fa un parell de setmanes, coincidint amb l'aniversari dels 2 anys del meu exili, vam llançar un fil on s'anava explicant qui són aquestes persones que són desfavorides en aquest context i que això al final és conseqüència d'un sistema que vetlla únicament pels beneficis i pels interessos econòmics d'una minoria i que condemna la precarietat a l'altra majoria, no? I aquest sistema es diu capitalisme i neoliberalisme voraç. Una de les persones que va lluitar en contra d'aquest sistema es diu Jean-Marc Rouillan. És una persona francesa, és un militant francès i escriptor, autor de diversos llibres, entre els quals aquest que tinc aquí, que jo encara no he començat... Ui, està passant alguna cosa? Què passa? Perdoneu. Que encara no he començat a llegir, però que em serveix per explicar-vos aquest autor i per comentar-vos un altre dels seus llibres. Jean-Marc Rouillan és un militant francès que s'ha passat molta part de la seva vida a presó per ser un dels formadors de la banda armada Acció Directa i col·laboradors de la creació del moviment ibèric de lliberació, el MIL, del qual també formava part en Salvador Puig Antich. I també va ser cocreador dels grups armats Gari. Com deia, aquesta persona va ser un lluitador i és un lluitador incansable
contra les injustícies i en concret contra el sistema que crea aquestes injustícies, que és el sistema capitalista. Però, sens dubte, va ser considerat terrorista tant per l'estat francès com per l'estat espanyol, com segurament per la majoria d'estats del món. Aprofito aquest llibre per parlar-vos d'un llibre que a mi em va tocar molt, perquè el vaig llegir just després de decidir que marxaria a l'exili, que es diu Memòria. Memòria és una trilogia de 3 llibres que explica les experiències revolucionàries i de lluita armada d'aquest autor. En concret, la segona part succeeix a Barcelona, o sigui que si algú coneix els carrers de Barcelona podrà sentir-se identificat amb molts dels seus paratges. Però m'agradaria llegir-vos un fragment, ja que no el tinc físicament. He pogut trobar un fragment a la web del tercer llibre, que es diu De Memòria 3, o tercera part, que diu així. Està en castellà perquè només he trobat la versió en castellà. El apresamiento de Salvador Puig Antich había obligado al grupo francés del MIL a alcanzar la frontera en el menor tiempo posible, y casi a la misma velocidad de esa carrera iba quedando atrás la propia organización. Había pasado apenas un mes desde su autodisolución, y además de Puig Antich habían sido detenidos Oriol Soler y Josep Lluís Pons. Las acciones de solidaridad para evitar la ejecución del metge, ejecutado apenas 6 meses después, y las condenas a muerte del resto de militantes ya se llevarían a cabo bajo otras estructuras que, tras el uso de diferentes siglas, terminarían por denominarse como Grupos de Acción Revolucionaria Internacionalista, GARI. A partir de la que había sido la infraestructura de solidaridad asentada en Francia, se intentó reconstruir la acción armada, restablecer la colaboración a ambos lados de la frontera y llevar a cabo una de las últimas resoluciones del MIL, el ataque a los intereses internacionales de España en Europa. La acción más importante sería el secuestro el 3 de mayo del 74 del director del Banco de Bilbao en París, Ángel Baltasar Suárez, la primera reivindicada formalmente como GARI. La última actuación del grupo se llevaría a cabo el 16 de enero de 1975, contra el Palacio de Justicia de París. Para entonces, el franquismo y la oposición pactista ya trazaban las tradiciones de la transición. El 20 de noviembre del 75, Franco moriría en la cama, y el 6 de abril del 76, Oriol Soler era asesinado de un tiro por la Guardia Civil, tras la fuga de la cárcel de Segovia. Poco después de salir de la cárcel, Jean-Marc Roullán visitaba Barcelona por última vez. El final definitivo de una etapa y el comienzo de otra. Se imponía a sangre y fuego la transición española i surgia l'autonomia armada en Europa. Bueno, aquest és un dels fragments. En tot cas, us animo a llegir aquest llibre. I us ensenyava aquest llibre abans perquè em serveix d'enllaç, ja que el pròleg ha estat escrit per en Joni, un amic i autor català, que va escriure aquest llibre no fa gaire, La Torre de la Serra. És un llibre que es llegeix molt ràpid, consta de 80 pàgines i és molt àgil, molt fresc i explica també històries d'exili, revolució, resistència. M'agradaria també llegir-vos la descripció que apareix a darrere. El fil roig i negre de les històries d'ahir i d'avui. Una partida de maquis arriba a la Torre de la Serra. Un grup autònom es prepara per una acció armada. Un inspector franquista segueix la pista dels subversius. Un jove ha de creuar la frontera cap a l'exili. La resistència al poder que arriba fins avui dia. El temps canviant d'unes vides que són les d'abans i les d'ara, d'unes lluites, unes vivències que en recorren per dins, els exilis i les resistències, les marxes forçades i els difícils retorns. La duresa de la distància, però també la calidesa del retrobament. Molt més que l'èpica de la rebel·lió. La Torre de la Serra és un relat sincer i proper sobre el costat humà de la subversió armada. Us animo fortament a aconseguir aquest llibre i llegir-lo. I no tots seran llibres el que us voldria recomanar, perquè aquí tinc un dels àlbums, un dels discos que considero un dels millors, si no el millor, escrits en la nostra llengua,
la qual aprofito per reivindicar. Crec que tenim una llengua preciosa, tant com per fer llibres, tant com per fer poesia, sobretot per fer música, i crec que ho hem d'explotar i reivindicar-ho com a vàlid. Aquest disc és Error, de Subversa. Consta de 8 cançons i, com deia, el considero un dels millors àlbums escrits en català, juntament amb un altre que tinc aquí, Pare nostre que esteu a l'infern, de Crim. Sens dubte, el segon ha tingut molta més volada que el primer, per tant, m'agradaria parlar-vos del primer, o en tot cas que ella us parli per mi, i us llegiré una de les seves cançons, que evidentment en el disc tenen forma musicada, però jo us la llegiré en forma de poema perquè no m'atreveixo a cantar-la, sincerament. Es diu Última alè i diu així. La mirada de compassió, la malsada d'un professor, la grisor en un món de color, sensació de cremor tancat a l'ascensor. Aquell nom que t'he escrit cada bala, quan et mira l'assassí et senyala, t'ofega el fum de la bengala, confusió amb l'explosió a l'interior de la sala. La nit s'ha acabat i tornes sola, 4 passes i s'apaga la farola. Sents el fred al clatell de la pistola, la ciutat emmudeix, et lliga i et viola. Prou. La llàgrima que cau, la que crema el cel blau, s'arracona i mor al pou. Tímid d'existència breu. Prou. Un crit i ningú respon a la trucada. Tornaràs aigua passada. En un itinerari esquivant l'insult, desitjant no haver nascut, esperant l'indult. Vomitant les cicatrius en el nom d'aquell adult, cada dia repeteix l'amor al teu infern ocult. Es reitera l'espera en un brut pis menut. Sempre tens por d'aquell minut quan torna l'abatut, perdut. Les extremitats com escut del guerrer caigut. Es fa tard per una altra dansa. Somrius mentre moles la llança. A fora, empapa boira densa. Tot just recomença. És l'hora de la venjança. Sempre queda l'esperança, dins d'aquesta presó buscant ser lliures. Quan viure és un malson, millor desperta. L'últim alè que sospira, una consciència que expira. L'únic moment de la vida on poder ser lliure. Un dia més a la jungla, una mirada profunda. El tsunami que inunda i et tomba, la bomba està al caure. I pas a pas, entre el glaç, ofegat per la set vas. Carrers estrets, escolten les parets, el retrat que la nit han pintat de veritat. La veritat està morta a la soga. La tortura vol trucar a la porta. No queda temps. No hi ha futur per a aquest present. No importa. El pols ferm del sergent apuntant l'insurgent. Un lament conscient entre el fang. La bota a la boca tenyeix el vessal. El llençol blanc tacat pel vermell de la sang. Control al checkpoint, mort a la deadline. Creuant la red zone per no arribar mai. Contra la paret, mans amunt, no hi ha llum, mur de fum, mare mortum. La pluja de metralla et cala, la nit mai acaba. L'alba congelada, vàndala, bengala en mà mossega. Bat les ales, per qui serà la bala? Ara deixa de ser esclava, quan l'últim alè s'acaba. Dins d'aquesta presó, buscant ser lliures. Quan viures un malson, millor desperta. Al principi comentava que en aquesta crisi del Covid hi ha molts col·lectius que ho estan patint més que altres i que tenen els seus drets totalment coartats i minvats, encara més del que tenen normalment. I no he comentat els presos i les preses, tant les polítiques com socials, víctimes d'aquest sistema. No oblidem que a Espanya més de 2.000 presos i preses són majors de 60 anys i per tant són en situació de risc en aquesta pandèmia. I no oblidem també que una presó és un lloc on no es poden assegurar les mesures mínimes per evitar els drets sanitaris mínims que han de tenir les persones. També recordo que
que la majoria de visites que tenen aquestes persones preses amb l'exterior, aquest règim de visites està minvat amb excusa de la crisi sanitària. No obstant, cada dia entren i surten desenes i centenars de funcionaris que tenen risc de portar el virus dintre de les presons. Per tant, des d'aquí, una forta abraçada i una reivindicació encoratjadora cap a aquesta gent i els seus familiars. I res, això és tot el que us volia dir. Gràcies altre cop per comptar amb mi. Espero que no m'hagi fet molt pesat i ens veiem aviat per Olot, ja que tinc moltes ganes d'estar per la Garrotxa, que és un indret que sempre ha guardat un record especial des que he hagut de marxar. Doncs això, ens veiem aviat i molta força. Que vagi bé.